Més coses. El calendari balear de tot tipus de proves atlètiques, de pedal o de nedar, espera impacient que les autoritats sanitàries permetin recuperar l'activitat amb més o manco normalitat. Mentre aquest moment arriba, l'enginy dels organitzadors s'ha inventat una cursa virtual d'àmbit autonòmic, que tranquils, també tindrà fins i tot la seva classificació real. Miquel Cardona ens explica tots els detalls. Més de 120 hauran estat les curses que s'hauran suspès a les Balears des del passat dia 14 de març amb motiu del decret de l'estat d'alarma per mort de la pandèmia del coronavirus. Una situació d'inactivitat que ha empès els habituals organitzadors de curses a innovar i a cercar solucions i noves propostes per als atletes de tota condició. I en aquesta línia, el proper cap de setmana, els dies 13 i 14, es celebrarà a Balears, a nivell virtual, una cursa ben especial. Una vertent solidària que tot el que recaudi anirà a Creu Roja per l'emergència social que hi ha en aquests moments i és una manera de donar-li una ajuda, i l'altra és la part de seguir motivant, ara que no tenim carreres, en els corredors, en els runners, en els marxadors, en els caminadors, perquè ho puguin fer en qualsevol moment i qualsevol hora. El que fem és donar-li les eines, ara que no tenim curses, com a mínim poder tenir objectius i poder-se marcar pues, un repte, una aventura, un joc. No he pogut córrer durant el confinament, perquè a canvi no tenia cap cinta de córrer, però ho he fet a base de rodillo, de bicicleta, que no m'havia fet mai de la meva vida. I bueno, estic millor del que m'esperava, la veritat. En el seu espai que entrenen sempre, facin un circuit de 10 quilòmetres, 5 o 3 quilòmetres, s'agafin un track, se'l medesquin i que ho pugin a l'app nostra, que està preparada per poder fer, i automàticament, així com ho vagin pujant, anirà afegint la classificació. Bueno, entrenes com sempre i intentes anar millorant les teves marques. Després ja compares amb la resta de competidors, però bueno, és un poc el que fem, inclús quan hi ha competició és normal, vull dir, anar mirant la millora al llarg de les setmanes.